Companys, visquim moments dramàtics. No hi ha cap dubte, i no cal que us ho explica, perquè tots ho sabeu prou des de la vostra experiència vital quotidiana. No cal fer grans teories. Però jo voldria mirar una mica enrere i analitzar amb vosaltres d'on venim i on estem com estem. Mireu, a l'octubre de l'any 2009, dic això perquè l'altre dia buscant diaris vells, tinc la mania de guardar els diaris perquè sempre penso que els tornaré a llegir i tinc la cara plena de diaris vells. I l'altre dia mirant un diari vell de l'agost del 2007, i primera plana d'un titular de Le Monde que deia s'ha acabat l'atur d'Europa. Em llegeixes ara, dius, Déu meu, no? S'acabó el pago de masa, s'ha acabat l'Europa. Niveles mínimos históricos del paro. Això era l'agost del 2007. Al març del 2007, exactament, l'agost de l'any vinent va ser com va començar la història dels subprimes i va començar la crisi financera. O sigui, uns quants mesos abans, els polítics i els economistes, ningú va veure vindre el que venia. I a l'octubre del 2009, el primer ministre grec va tindre que reconèixer que el seu país tenia un dèficit públic 3 vegades més gran del permès, i el que és més greu que el seu país l'havia estat amagant durant els 10 anys enrere. I llavors va començar l'actual crisi, que és sense cap dubte la crisi més greu de la història de la construcció europea, que està fins i tot siguent una greu amenaça per l'existència mateixa de l'euro i sobretot que ha creat una enorme divisió entre els pobles d'Europa, els del nord i els del sud. Aquesta crisi, des de l'octubre del 2009, 10, 11, 12, aviat farà 4 anys. Sembla que el pitjor, o semblava que el pitjor havia passat. Des del mes d'agost de l'any passat, quan el nou governador del Banc Central Europeu va dir que faria tot el que fes falta per salvar l'euro, l'euro va passar de la fase, diguem, aguda, la fase crítica de la malaltia, que sembla que el malalt va morir, però encara que haguem passat, superat la fase crítica, hem entrat en una fase crònica, una fase duradera, creixement molt baix, atur molt alt, una recessió molt forta en els països del sud, el sud amb el sentit ampli, perquè el Regne d'Anglaterra, Irlanda i França també estan patint el mateix, no estan al sud, i sobretot amb un gran risc de trencament social. Hi ha un divorci psicològic i polític entre els països del nord d'Europa, se'n diuen el Club Bàltic, i els països del Mediterrani. Uns no els va malament, no els va malament, tenen una prosperitat sostenible, tenen un bon encaix en la mundialització, exporten molts productes, tenen balances en superàvit, es financien amb tipus d'interès molt baixos, quasi zero, mentre que els països del sud estan sotmesos a una depressió molt forta, amb uns alts nivells d'endeutament i d'atur. Quan tu compares avui la situació macroeconòmica d'aquests dos grups de països, els governs del sud, com estan, els del nord, com estan, si vingués un marcià i mirés aquesta situació, diria que és completament absurd que aquests dos grups de països tinguin la mateixa política monetària. I des de llavors, si ara fóssim inventar l'euro, amb aquesta situació no ho faríem. Amb aquesta situació, aquests dos grups de països, a ningú li vindria al cap posar-los junts sota la mateixa política monetària, el mateix tipus de canvi, el mateix tipus d'interès, perquè si va bé per uns, no va bé pels altres. Estan en situacions massa diferents per pensar que els convingui tindre la mateixa disciplina monetària. Però el fet és que la tenim i fer marxar enrere és molt car, molt costós, econòmic i políticament, i per això estem intentant des de fa 3 anys superar la crisi sense trencar el joguet, tirar endavant sense tindre que reconèixer que avui en dia les circumstàncies econòmiques dels països de l'euro no han convergit, com es pensava que passaria,
sinó que han divergit. Es pensava, ara podem pensar que no sabem molt bé per què ho pensàvem, però pensàvem que el fet de tindre la mateixa moneda faria que les economies dels països convergirien. Hi hauria una prosperitat compartida i sostenible. Però la realitat és que no ha sigut així, s'han divergit i avui ens trobem en una situació que la podríem dir, resumir, diguem que estem salvant l'euro a costa de perdre Europa. L'euro l'estem salvant, l'euro ha sobreviscut a la crisi 3 anys, la fase aguda de la crisi, està a punt de morir un parell de vegades, i si no s'ha mort ha sigut gràcies a la intervenció del Banc Central Europeu, però la idea d'Europa n'ha patit molt. I avui la crisi ja no és una crisi fiscal, ja no és una crisi del deute públic, ja no és una crisi financera, és una crisi política, amb un greu risc de trencament social als països que ho pateixen. I només tenim que veure el que passa a Itàlia. Els resultats de les eleccions italianes demostren clarament aquesta situació, l'atur, la recessió a Espanya, a Grècia i a Portugal. Mentre no siguem capaços de tornar a crear una certa solidaritat política dins d'Europa i mentre no tornem a créixer, i això vol dir polítiques que ajuden a créixer, no només polítiques recessives, la unió monetària no serà ni creïble ni estable. Sí, ha sortit del quiròfano, fins i tot potser ha sortit de la UBI, però estem en una situació crònica d'inestabilitat de la que no sortirem si no som capaços de tindre més solidaritat política, si no som capaços d'entendre que si no es recupera el creixement, els països del sud acabaran per pensar-se seriament si els convé, no si els convé, si poden suportar i continuar com estan. I dit tot això, a més que per reconèixer, espero no avorrir-vos massa en l'explicació, que des de fa 3 anys hem avançat més en la integració europea que en els 10 anys d'abans. Feia 10 anys que estàvem després de l'euro que no havíem fet gran cosa molt. I en aquests 3 anys hem fet moltes coses. A la força orca, no? Que diuen a Madrid, sí, hem fet moltes coses a la força. I la veritat és que la teoria, la pràctica, la percepció social, les raons de ser d'Europa han canviat, des de llavors el seu paper geopolític al món també ha canviat radicalment. Als anys 2006, 2007, fins al 2007, quan jo viatjava com a president del Parlament Europeu per Amèrica del Sud, la gent em preguntava què hem de fer per ser com vosaltres. Ara no m'ho pregunten. Ara més aviat em pregunten què hem de fer per no ser com vosaltres. La sensació que hi ha és que l'experiment no funciona. L'experiment de juntar molts països sota la bandera d'una mateixa moneda, amb tot el que això significa, van haver, mentre l'economia tirava, el dia que hi va haver el que els economistes diuen un xoc extern, la casa va trontollar. I no vull fer de profeta del passat, però alguns ja ho van dir. Alguns van dir que aquest sistema és un sistema coix, està pensat per navegar en mar calma, el dia que hi hagi una tempesta no aguantarà, perquè no té les característiques necessàries per poder-ho fer. Hem avançat molt. Hem avançat molt, a poc a poc, tard, però han anat canviant els elements bàsics de la construcció europea. Mireu, Europa ha portat la pau, i això és veritat, és un gran mèrit, però no ha sigut capaç de garantir una prosperitat comuna i sostenible. Els països del sud ja han perdut, ja quasi han perdut, tot el que havien guanyat des de l'any 2000. En termes de renda per càpita disponible, Grècia, Portugal, estan a la situació de l'any 2000. I Espanya ha perdut la meitat del que havien guanyat des de llavors. Amb un parell o 3 mesos d'any de recessió, aquesta dècada perdida, que parlen els economistes, no serà una cosa del futur, serà ja una realitat. L'euro ha servit per acabar amb la guerra de les monedes. La guerra de les monedes, sempre que hi havia un problema, un país que anava malament, devaluava. Feia una devaluació per restaurar la seva competitivitat. Les monedes estaven en guerra l'una amb l'altra. Ja no hi ha guerra de les monedes perquè només en tenim una. Però aquesta moneda única tenim que reconèixer que ens ha servit per créixer, sí, però també per emmascarar els desequilibris diferencials de competitivitat que es anaven produint entre els territoris.
i també ha servit per alimentar processos d'endeutament insostenibles. Sense l'euro això no hauria passat. L'euro ens ha permès fer això. No és culpa de l'euro, és culpa nostra. Si estàvem endeutats més del compte, perquè l'euro ens donava tipus d'interès molt baixos, les grans entrades de capital, ha sigut la nostra decisió. L'euro no ens ha obligat amb això, ens ha permès fer-ho, però és veritat que gràcies a l'euro hem pogut anar endavant sense donar-nos en compte on anàvem, perquè hem acumulat un dèficit comercial del 10% del PIB, el segon més gran del món, cosa que no hagués pogut passar si no haguéssim tingut l'euro, perquè ens haguéssim devaluat abans. L'euro és un escut, una coraça protectora, i hem anat endavant sense donar-nos en compte d'on anàvem. Hi ha hagut molts canvis. Al principi es deia que cada país es tenia que fer responsable dels seus deutes, encara es diu, està escrit als tractats, i que el Banc Central Europeu no podia financiar els dèficits públics, no podia financiar els governs. Encara es diu, encara està escrits als tractats. Però quan fa 3 anys es van donar compte, després de moltes discussions, de que Grècia no es podia financiar a tipus raonables als mercats de capital, els mercats li demanaven un tipus d'interès que era impagable, perquè no se'n refiaven, i convençuts els alemans que si deixaven caure a Grècia això tindria conseqüències catastròfiques per ells mateixos, perquè els seus bancs estaven fins a dalt de deute públic grec, varen decidir que es tenia que fer alguna cosa, diguessin el que diguessin els tractats, per financiar els països amb dificultats d'una forma, diguem, política, fora dels mercats, mitjançant préstecs. No us explicaré tot el que s'ha fet des de llavors, endavant i enrere, sí però no, una mica, no n'hi ha prou. Jo ho dic en una frase sintètica, dic que els governs han estat jugant al pòquer amb els mercats, han estat dient, cuidado, que si especules massa te la carregaràs. Però han perdut aquesta partida de pòquer perquè els mercats veien que no tenien ni la voluntat ni la força suficient per de veritat fer-los front. Quan el Trichet deia que voy a intervenir en los mercados de deuda, pero solo voy a comprar 20.000 millones, solo 20.000 millones. Vosaltres teniu algun exèrcit que vagi a la guerra dient que només tirarà 20.000 bales. No, vostè va a la guerra, va a la guerra, tirarà totes les bales que calgui. I si diu que d'ell va, però amb poques ganes i que no tirarà gaires tiros, està perdut també d'entrada. I això és el que ens ha passat. Els mercats han anat a la batalla de l'especulació fins que al final, a l'estiu passat, el governador del Banc Central va tindre que acabar dient faré tot el que faci falta. Tot, no 20.000, el que faci falta. Això sí, en condicions de plans d'ajust molt estrictes. Ho va dir i no li ha calgut fer-ho, perquè des que ho va dir els mercats s'han calmat i la fase aguda de la crisi ha baixat. No li ha calgut fer-ho perquè com els mercats s'han calmat i no ens demanen més d'un 5 o un 6% de cost de finançament, anem tirant, anem aguantant. El cost és insostenible, l'economia espanyola no pot sostenir aquest tipus d'interès molt ràpid, però bueno, és millor que el 8. Amb el 8, fase aguda, estàs mort. Amb el 6, fase crònica, pots tirar una mica. I anem tirant. S'han comès molts errors. Tothom ha fet molts errors. El primer, des de luego, és actuar només a última hora. Potser perquè no hi havia forma de convèncer les opinions públiques del nord que es tenia que actuar. S'ha anat fins al bord del precipici i per tant no quedava més remei, es veia que no anava a explotar, llavors sí, llavors, vale, vinga, anem-hi. Però fer-ho així ha sortit més car. Segon, perquè els ajuts s'han donat a canvi d'una austeritat, una paraula que per mi és positiva, perquè a la meva casa, per repetir, m'han ensenyat que ser auster és bo. Que l'austeritat és una cosa positiva, i ho diem d'una manera positiva, és un senyor molt auster. L'austeritat és una cosa que ennobleix. Per això que li diem austeritat, és una política que contrau l'activitat i fa encara més difícil i més dolorós aconseguir l'equilibri fiscal. En una fase absolutament recessiva com estem vivint, on tots els agents econòmics es desendeuten, si en aquest moment també hi ha una política fiscal contractiva, està passant el que veiem que està passant.
és que les economies no reaccionen i no és estrany que no siguin així, perquè si tu pares tots els motors d'un avió, el més probable és que caigui. El tercer error és que varen subestimar el perill del contagi d'un país en un altre i les anticipacions dels inversors privats. I a vegades varen fer moralina o varen dir coses moralment justificades però estratègicament completament inconvenients. Per exemple, quan la Merkel i Sarkozy varen dir a Deauville que la gent que tingués deute públic tindria que perdre part d'aquest deute quan un país estés en dificultat, algo que pot semblar raonable i moralment justificat. El que varen provocar és una estampida dels que tenien deute públic irlandès i Portugal i portuguès, perquè si vostè diu que hi perdré, doncs abans de perdre ho ven. Les vendes massives van provocar l'esforçament d'Irlanda i Portugal i van fer inevitable la seva intervenció. Després van, de veritat, perdre part dels seus diners els inversors en deute públic grec i això va fer que els tipus d'interès d'Espanya i Itàlia fossin insostenibles i que a l'estiu del 2011 només ens en van sortir gràcies a que Trichet va comprar deute públic espanyol i italià i això sí, a canvi d'exigir reformes, fins i tot reformes constitucionals. Diem que és molt difícil canviar la Constitució, però aquí la vam canviar en una setmana, perquè el Banc Central Europeu no ho va exigir. Jo vaig escriure llavors articles en contra d'aquesta decisió, que em semblava una verdadera bestiesa. Ara hem aprovat un tractat, sobre la governança, la coordinació i no sé quantes coses més de la Unió Europea que exigeix que els països no tinguin més del 0,5% de dèficit. Bé, però és un dèficit que se li diu estructural, que és tinguent en compte circumstàncies cícliques de l'economia i que ningú sap com s'hi calcula. Jo penso que el Banc Central Europeu hem creat un monstre. Hem creat un monstre, perquè el Banc Central Europeu estava pensat per controlar la inflació i prou. I ara, a l'hora de la veritat, resulta que dicta les constitucions dels pobles. A l'hora de la veritat, resulta que és una autoritat política que diu canvia la Constitució. Perquè si no, no t'ajuda. No estava pensat que tingués que ajudar. Però hem creat un sistema on, de repente, resulta que només el Banc Central pot salvar un país de caure al default, a la quiebra, a la bancarrota, perquè és l'únic que té munició financera suficient per intervindre els mercats. I malgrat ell, segurament no tenia cap ganes de fer-ho, s'ha convertit en una autoritat política que fa alguna cosa més en controlar la inflació. Això us ho dic, fins i tot, diu a la gent, canvia la Constitució. Això no era el que pensava. I segurament, mirar per on, estic content, el senyor Rajoy, ara s'apunta a les tesis que jo venia defensant des dels temps de Maastricht, dient que la Unió Monetària necessita un banc central com els altres bancs centrals del món, que sigui capaç d'intervindre els mercats, comprant en última instància el deute públic, equilibrant i controlant el sistema financer. També hem deixat d'establir un cercle viciós entre la hisenda pública i els bancs. Els bancs s'endeuten, l'Estat, s'endeuta per salvar els bancs i els bancs estan plens del deute públic que els governs emiteixen. Quan els governs s'endeuten per salvar els bancs, entre unes altres coses, el valor del seu deute cau. I al caure el valor del seu deute, els balanços del banc s'afebleixen. I així un afebleix a l'altre. Jo m'endeuto per salvar-te a tu, i com que el meu deute val menys, tu que n'estàs ple, resulta que el teu balanç és menys fiable i estàs encara en una situació més fotuda que necessita que et continua intentant salvar. I a més s'ha produït, això pot ser el més greu de tot en aquest moment, una aturada brutal dels fluxos financers dins d'Europa i una aturada encara més brutal del crèdit a l'economia. Europa viu avui una situació de crèdit crunch. Europa està malalta dels seus bancs. Estan com estan, estan bastant més malament del que sempre han volgut reconèixer que estan. Els manca capitalització, els tenen que desapalancar, això vol dir que tenen que reduir el crèdit, en aquest moment el flux de crèdit de l'economia europea és negatiu, és a dir, els bancs tenen una economia més força econòmica que la que li donen, i així no hi ha cap economia que funcioni. La reducció del crèdit és el problema més greu que tenim avui en dia a Europa, i no sembla que els estats siguin capaços d'arreglar-ho.
el Banc Central ha deixat més d'un bilió europeus, no milions americans, un milió de milions d'euros a tipus d'interès cada vegada més baixos, a plaços cada vegada més llargs i amb garanties cada vegada més febles, als bancs per evitar la crisi definitiva del sistema bancari. I també perquè els bancs comprin el deute públic i el Banc Central no pot comprar directament perquè els tractats li prohibeixen. Naturalment els bancs li guanyen un petit diferencial en aquesta posició, cosa que és també bastant absurda, que s'hagués pogut evitar si, per exemple, s'hagués donat una llicència bancària al mecanisme europeu d'estabilitat, com alguns han proposat, escolti, té vostè un MS que està allí per donar crèdits als estats, doni la llicència d'un banc, consideri-lo com un banc, deixi directament diners a l'MS, a més de deixar-lo en un banc comercial que faci un circuit on treu un benefici. No s'ha volgut. No s'ha volgut que en aquest moment l'única gent que és capaç de donar finançament i liquiditat il·limitada és el Banc Central, que ho fa per la porta d'enrere. Els tractats li prohibeixen fer-ho directament i ho han anat fent poc a poc, cada vegada més, al mercat secundari, que això sembla que no estigui explícitament prohibit. I ja veurem quant temps s'aguanta això, perquè de moment ja porta el Banc Central que ha comprat més de 250.000 milions d'euros de deute públic als mercats secundaris. Si tingués que intervindre massivament a salvar Itàlia o Espanya, segurament Alemanya hauria un crit al cel i l'MS, encara que sembla que tingui molts diners, com 500.000 milions, no en tindria prou. El primer ministre anglès deia l'altre dia, quan va vindre aquí a Espanya a veure el senyor Rajoy, que els europeus han volgut fer una unió monetària sense cap de les característiques que té que tindre una unió monetària perquè funcioni. Sense un banc central que sigui prestamista en última instància, sense un pressupost federal, el federal europeu és de l'1% del PIB, sense transferències fiscals entre territoris per equilibrar els diferencials de competitivitat i per fer front a un xoc simètric que pugui afectar a un d'ells. Als Estats Units, la Reserva Federal intervé a l'economia, que és conscient que en controlar la inflació no hi ha prou i perquè té un mandat explícit que té que vigilar la inflació, però també s'ha de preocupar pel creixement. I el senyor Bernanke pot dir, continuaré tinguent aquesta política monetària de baixos tipus d'interès i emissió monetària fins que l'atur no baixi del 6%. Establim una relació de causa-efecte entre la seva política monetària i la situació de l'economia. Això no ho pot dir el ciutadà. El ciutadà no podria dir jo faré aquesta política monetària fins que a l'atur li passi alguna cosa, perquè ho té prohibit. Perquè a ell li hem dit que només es té que preocupar de la inflació i l'atur i el creixement no és el seu problema. Potser ho fa, que tapa dir, però no ho diu, no ho pot dir. De fet, el Banc Central ha acabat fent el que no podia fer, comprant deute públic per la porta d'enrere, que és que té més de 270.000 milions d'euros comprats, al principi a poc i després ja d'una manera molt clara. Hi ha una enorme diferència entre el que es passa a nosaltres i el que passa al Regne Unit. El Banc Central d'Inglaterra ja té el 25% del deute públic inglès als seus balanços. I avui, afortunadament, ja s'ha aixecat el debat de què és el que té de fer un banc central. Però, malauradament, hi ha poques esperances de que puguem canviar els textos sagrats, els tractats que defineixen la tasca del Banc Central, perquè per això fa falta unanimitat, i aquesta unanimitat seria pràcticament impossible de aconseguir. Es podria dir, la botella sempre està mig plena o mig buida, que malgrat tot els europeus han anat creant un cert mecanisme de solidaritat. Solidaritat directa entre els governs, amb aquests préstecs i ara amb la creació del mecanisme europeu d'estabilitat, i solidaritat indirecta mitjançant les compres de deute pública a través del Banc Central. I és veritat. El problema és que aquesta solidaritat s'ha exercit al cost i al preu d'unes exigències d'austeritat, de reducció, d'això que se diu ara d'avaluació interna, que es prova, no cal que faci gaires teories, la realitat empírica demostra que està portant les economies del sud en un camí del que difícilment se'n podrà sortir. Per sortir
Per sortir tindríem que fer el que l'informe del Van Rompuy al Consell Europeu deia, crear una verdadera unió econòmica i monetària. Una verdadera unió econòmica i monetària. Com estem no ens hi podem quedar. O anem enrere i ens desintegrem, o anem endavant i ens integrem més. Què caldria fer per anar endavant i integrar-nos més? Tres coses, o tres línies de treball. Primer, una unió bancària. Una unió bancària per corregir la fragmentació financera de l'eurozona i per fer front a la situació de que alguns estats, entre ells el nostre, Espanya, no té capacitat de salvar els seus bancs. Segon, un nou sistema de regles de coordinació de les polítiques econòmiques per evitar que ens torni a passar el que ens ha passat. I tercer, i sobretot, una política europea de creixement. Deixeu-me dir tres coses sobre cada una d'aquestes tres eixos. Primer, la unió bancària. Nosaltres hem creat un mercat únic, sense fronteres, una moneda única, fluxos de capital sense límits, però hem mantingut els bancs de cada país sota el control de les autoritats reguladores de cada país. No hem pogut entendre, o hem sigut capaços d'entendre, que en aquestes circumstàncies els bancs es transnacionalitzarien i que ja no hi hauria bancs espanyols o alemans, sinó que per la forma com tindrien composat els seus balanços, les seves activitats, serien bancs europeus. Qui els controla? Són bancs de qui? I segon, les autoritats nacionals tenen prou capacitat de control? Sembla que no. Si no, el gran desastre que hem tingut a Espanya sobre la incapacitat del Banc d'Espanya de saber què li passava almenys a la meitat del sistema financer espanyol, que són les caixes estables. Ara sí, ara ja s'accepta que si tenim un mercat integrat, una moneda única i fluxos de capital lliures, tenim que tindre un regulador únic, i aquest té que ser comú per tots, i aquest serà el Banc Central Europeu. Que tenim que tindre un sistema de garantia de dipòsits a nivell europeu i que tenim que tindre un sistema de resolució de les crisis bancàries també a nivell europeu. O sigui, un sistema de control, d'evitar les crisis, un sistema de garantia dels dipòsits, siguin o siguin, i un sistema de fer front a una crisi quan aquesta es produeix. Estem encara començant a fer tot això. És fàcil dir-ho que fer-ho. El camí serà llarg. I mentrestant, els alemanys es continuen oposant a que el mecanisme europeu d'estabilitat financie directament els bancs, volen que passin els governs, això unflen, augmenten el deute públic i el dèficit dels governs, els fan més inestables. Però s'ha d'entendre també perquè volen que sigui així, simplement perquè no se'n refien. Miri, jo li puc deixar cèntims al govern espanyol, però deixant de cèntims a Bànquia em sembla que és una mica més arriesgat. Sobretot, vistos els antecedents. No es preocupi, el Banc d'Espanya vigili. Home, doncs també, vistos els antecedents, tampoc hi ha gaires motius per estar tranquil. El dia que el Banc Central Europeu de veritat sigui l'autoritat de control, me'n fiaré més. I llavors potser sí que els deixaré directament als bancs. Però avui per avui, no. I els xipcades ho han après, com van aprendre nosaltres, en aquell moment els bancs centrals de cada país no sempre que siguin els més adequats per garantir l'estabilitat del sistema bancari de cada país. El segon element és la vigilància, les garanties. El tema del Xipre ho ha posat molt sobre la taula, el tema de les garanties. I de sobte Europa ha fet una gran bestiesa de violar les seves pròpies lleis, diguem que els dipòsits de menys de 100.000 euros anaven a patir un impost. No era una pèrdua, era un impost. Però això no enganyava ningú. Hem tingut que fer marxa enrere, però han creat una enorme desconfiança. Ara bé, jo us vull advertir i alertar. Es diu que hi ha una garantia europea sobre els primers 100.000 euros de dipòsits. No és veritat. Hi ha una directiva que diu que cada estat té que establir una garantia fins als primers 100.000 euros. Però la garantia no és europea. La garantia europea és internacional. Qui garanteix els dipòsits fins a 100.000 euros a Espanya? La Unió Europea? No, Espanya. S'hi pot. I a Xipre, el govern xipriota, s'hi pot. La gent es pensa que hi ha una garantia paneuropea i que si un estat no pot fer front a aquesta garantia és perquè es mobilitza un mecanisme amb diners europeus. No és així. No és així i no serà així encara durant molt temps, perquè naturalment la mateixa desconfiança de que la
abans, fa que els països del nord això de garantir amb els seus diners la solvència i la garantia dels dipòsits dels països del sud no els hi faci gaire gràcia. I sobre el mecanisme de resolució bancària encara hi ha menys acord, perquè naturalment es tenim que posar d'acord qui pagui en el cas que hi hagi un problema bancari. I els contribuents europeus estan farts de pagar els bancs. El sentiment que hi ha a Europa de que han pagat centenars de milions d'euros per salvar els bancs sense que ningú hagi assumit cap responsabilitat i sembla que ningú hagi fet res malament, mentre que al mateix temps és molt fàcil retallar tot el sistema de protecció social, que la gent està completament en una situació psicològica que ja no en pot més i que si demà hi ha un altre problema amb els bancs, miri vostè, que paguin els accionistes, que paguin els acreedors dels bancs i fins i tot que paguin els dipositants per sobre dels 100.000 euros garantits. L'opinió pública, com li expliques això, s'emociona una mica. Diu, però és que els dipòsits no estan garantits més enllà de 100.000 euros. No. És bastant lògic que sigui així, perquè si diem que hi ha una garantia fins a 100.000, automàticament estem dient que per sobre de 100.000 no hi ha garantia. I pot ser que els europeus ens deixin aclarir què és el que volem dir quan diem el que diem. El segon element és les regles per evitar que es torni a passar el mateix. I aquí per regles n'han fet massa, i algunes d'elles, des del meu punt de vista, bastant desafortunades. Però, en fi, al final està establert, està exigit aquesta norma d'un dèficit estructural del 0,5% del PIB. Des del punt de vista té dos problemes. El primer problema, el dèficit estructural és una intel·lectual. Hi ha tants càlculs del dèficit estructural com gent que el calculi. Si mireu el dèficit estructural que diu el Fons Monetari és un, l'OCDE en té un altre, la Unió Europea en té un altre. No és una cosa comptable, és una cosa d'estimacions sofisticades i no podem pensar que el dèficit estructural és algo que sigui indiscutible. Si el dèficit nominal o comptable es manipula com es manipula, imagineu vosaltres el dèficit estructural, que és tenir en compte circumstàncies cícliques de l'economia. Ja vostè sabem. I en segon lloc, penso que amb aquesta norma els estats han perdut el poc que els quedava de capacitat de fer front als problemes econòmics. Ja no tenen política monetària, ja no tenen política de canvi i ara quasi ja no tenen política fiscal. Em sembla que és un exercici curiós, però bé, així estan les coses. Però el que més em fa i el que més em preocupa és la falta d'una política de creixement. Tenim que dir alt i fort. Fa falta una política de creixement a escala europea perquè si no, l'austeritat sense creixement ens porta directament contra la paret. Podria estar a Brussel·les en una reunió de gent que posa que entenem una mica d'aquestes coses, ens havia cridat el senyor Herman Van Rompuy i ens deia tenim una política de creixement a curt plaç. Llavors li van dir, sí, i quina és? Vostè en el Banc d'Espanya ja explico que té una política de creixement a curt plaç. No hi ha una política de creixement a curt plaç. El que és més greu és que intentar corregir els diferencials de competitivitat que s'han produït entre el nord i el sud a base només de deflació al sud, sense una contribució expansiva dels països excedentaris del nord, no és socialment possible. El nivell de devaluació que es tindria interna, no externa, que no se pot fer, però el nivell de devaluació interna, de reducció de costos i de rendes, que es tindrien que produir els països del sud per tancar el diferencial de competitivitat amb els del nord, sense que els del nord contribueixin ells també a tancar la bretxa fent polítiques expansives, és tan gran que és socialment inacceptable. La societat no ho aguantarà. I fins i tot diaris molt liberals, The Economist, deia l'altre dia, els països del Club Bàltic tenen raó en exigir responsabilitat als del Club Mediterrani, però tenen que ser realistes. Tenen que fer exigències que siguin realistes i tenen que acompanyar les polítiques d'ajust amb polítiques de reequilibri del conjunt. Això és el que tindrien que entendre els tres que manen avui amb la política econòmica europea, que són Alemanya, Finlàndia i Holanda, els tres països que quan parles amb ells
dones compte que hi ha un cert mur d'irracionalitat. Es pot parlar amb un nacionalista català sobre el dret a decidir, l'actitud dogmàtica, l'actitud sí, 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 no s'adeguen a raons, estan absolutament convençuts que té que ser així i prou. L'altre dia discutia amb un finlandès i em deia que nosaltres a la dècada dels 90 també ens va passar el mateix que vostès, també vam tenir una bombolla immobiliària que va esclatar i també la nostra economia tenia una dependència molt forta de Rússia i vam quedar de sobte sense client perquè Rússia es va esforçar i va passar el any de recessió i d'ajust i tal. Se deia sí, però no estaven a l'euro. Sí, però no estaven a l'euro perquè van devaluar la seva moneda al 40%. Si haguessin estat a l'euro i haguessin pogut devaluar la seva moneda al 40%, el mateix que van fer, potser ho haguessin fet, però ha sigut molt més dolorós, molt més difícil, i ja m'hagués agradat veure què hagués passat a la societat finlandesa i aquest fenomen caràcter de los verdaderos finlandeses, com haguessin sigut els anys 90, haguessin hagut de fer el mateix que nosaltres sense poder recórrer a la devaluació. Avui, excessiva austeritat, excessiva deflació, alts nivells d'atur, creixements negatius i una sequera de crèdit farà impossible que es puguin aplicar les reformes necessàries per restaurar la competitivitat al sud. Si els països del nord continuen aplicant les mateixes polítiques restrictives i els mateixos ajustos salarials que van fer als anys 2000-2010, la devaluació interna que ens estan demanant nosaltres serà econòmicament contraproductiva i política i socialment impaïble, impossible perquè no es pot pair. Si no es restaura ràpidament el creixement i no es combat l'atur, no hi ha esperança d'estabilitat a l'eurozona. I els economistes dels partits d'esquerres tindrien que trencar una llança i dirien que ja està bé aquesta història que les polítiques de demanda són intrínsecament magues. Es té que impulsar la demanda al mateix temps que es manté una trajectòria creïble d'estabilització fiscal. Hi ha idees, no estic parlant de fum. Per què no es relaxen les regles de finançament dels projectes europeus? Estem en una situació d'emergència. Davant d'una situació d'emergència calen solucions d'emergències. Per què no diem, no, escolti, miri, posant els projectes europeus ja no farà falta que es cofinancien en aquesta proporció més baix, perquè els països que el preben no ho poden cofinanciar. O per què no excluïm l'investiment públic del càlcul de l'ajust fiscal? Perquè l'ajust fiscal que estem fent és un ajust fiscal de molt mala qualitat, és un ajust fiscal dolent, perquè estem sacrificant els sectors de futur. Ajustem el pressupost suprimint els investiments en educació i en infraestructures. I en recerca, que són les tres forces que ens podrien fer sortir del forat. La gent no vol entendre que una reforma estructural a curt termini és contractiva, té un efecte econòmic contractiu per la seva pròpia natura. Aquestes reformes estructurals que alguns les tenim que fer i nosaltres potser no cal, tenen dues conseqüències immediates. Una, augmenta la incertesa. La gent avui en dia té molta incertesa. Fins i tot el que podria continuar gastant el seu empleo no està en qüestió, no ho fa perquè té davant un horitzó d'incertesa. I en segon lloc, disminueixen la renda disponible. A uns els hi tallen els diners i a altres els hi tallen l'esperança de futur. Entre tots, la conseqüència immediata és que la demanda cau. I perquè una política de reforma estructural tingui èxit, té que anar acompanyada de política d'expansió de demanda. I si a més no podem fer servir l'exportació perquè el tipus de canvi és massa alt, a 1,3 el dòlar, l'euro no està en crisi, ojalà estigués a 1, llavors entrem en un cercle viciós recessiu amb una situació explosiva. I a mi el que em fa por, estimat secretari general, estimats companys, és que les opinions públiques estan a punt de tornar-se definitivament antieuropees. Aquest és el risc que estem salvant l'euro i l'estem carregant Europa. Ja veurem què passa les properes eleccions europees. Però si no hi ha una oferta des de l'esquerra que sigui una cosa diferenciada de les polítiques d'austeritat que imposa avui la dreta, sí, que imposen, diguem clar, fa l'efecte que la gent desertarà aquestes eleccions, que el sentiment d'Europa és una forma de resoldre els problemes, es anirà diluint. És que de veritat ens creiem en Europa, tenim que fer de forma que Europa es vegi com una solució i no com a part del problema. Vaig acabant, companys i companyes, perquè m'estic anant més enllà de la mitja hora que us he donat. Només voldria insistir
amb què els resultats que avui tenim, els temps, demostren clarament que les polítiques d'austeritat que hem seguit fins ara no són socialment viables. I hi ha una carrera avui entre el temps que necessiten aquestes polítiques per donar els resultats positius que diuen que tindran i la capacitat social d'aguantar fins a llavors. Ens diuen, no, aquest any és dolent, el que ve també serà dolent, l'altre començarà a millorar, l'altre ja serà estupend. És possible, però la societat pot aguantar fins a llavors quin és el grau de resistència social? La fase aguda l'han superada? Quant temps podem estar en una fase crònica com aquesta? Avui en dia, les polítiques de reducció del dèficit, de reducció de l'endeutament del sector privat, de reducció dels balanços bancaris, de reducció dels salaris per guanyar competitivitat, de reducció d'inversions públiques i de pensions per augmentar l'ajust fiscal, com era d'esperar, redueix la demanda interna, l'activitat i la producció. I com també era d'esperar, està provocant un rebuig social que s'expressa, com us deia abans, de les eleccions italianes al vot del Parlament xipriot. I si no es produeixen efectes positius aviat, jo penso que no es produiran, aquestes polítiques seran rebutjades pels opinions. I les polítiques seran qüestionades i es plantejarà amb tota la seva duresa la necessitat de canviar d'estratègia. O canvien d'estratègia a Europa o tindran que canviar d'estratègia als països del sud. Fins i tot a Espanya i Portugal, on s'ha produït un augment de la competitivitat cost, perquè hi ha hagut clarament la baixada dels salaris i les exportacions han augmentat una mica, el ràtio d'endeutament continua pujant. La relació deute amb el PIB continua pujant perquè el PIB no creix, disminueix. I si el denominador baixa, és molt difícil que el quocient augmenti. I ja estem anant cap a un 100% de deute públic, quan al principi de la crisi estàvem per 40. I per això, companys i companyes, jo voldria insistir en el fet que l'Europa que estem fent no és la que està en circumstàncies i en capacitat de donar una resposta als problemes que tenim. I això exigeix una mobilització de les forces d'esquerra cara a la propera contesa electoral, no només pels problemes econòmics, sinó també per l'arquitectura política que s'està construint.